Som el Genís, la Clara, la Mercè i jo, el Jordi, i us presentarem els cartells a favor del civisme porreig. El meu cartell va sobre els excrements de gossos, perquè la caca és del gos, però la cagada la fas tu, perquè el gos és teu i no té consciència. El cartell va dels gossos deslligats i abandonats. Abans d'adoptar un animal, pensa-t'ho bé, però després no abandonar-lo, perquè ell mai ho faria. No guixis les parets. No agrada a ningú netejar-les. No guixis i ningú les haurà de netejar. Recicla, no és tan difícil. Jo vull denunciar aquella gent que a altes hores de la nit es posa a fer sorolls escandalosos i insuportables. Hi ha molta gent que s'ha de llevar d'hora per anar a treballar, anar a l'institut, a l'escola... Jo no entenc com és tan difícil treure la basura a fora del carrer. Tot és un avantatge, almenys no has d'anar a tirar la basura. Fes el favor de treure la basura davant de la teva porta. Tampoc t'agradaria trobar-te excrements de gossos pel carrer i tampoc trepitjar-les o olorar-les. Si adoptes el gos, de cuidar i tenir responsabilitat d'ell. Fes-ho, si us plau. Compris, adopta. A tu també t'agradaria que t'acollissin. Si no tinguessis casa, posa't a la pell dels altres. Si voleu pintar, feu-ho amb un paper, no a les parets. A ningú li agradaria que li pintessin en les parets de casa seva. Hola, sóc el Víctor, la Carla, la Núria i el Pere, de l'Institut de Porreig. I hem fet aquests cartells per denunciar alguns aspectes. Amb aquest cartell vull denunciar el soroll a altes hores de la nit, perquè hi ha gent que s'ha de llevar d'hora per anar a treballar. El que vull denunciar amb aquest cartell són els excrements dels gossos que queden sense recollir. És important que cada amo es faci càrrec del seu gos, ja que els gossos no tenen ús de raó. Amb aquest cartell vull denunciar les pintades amb grafitis a les parets, bancs, etc., ja que no pintaríeu les parets a casa vostra. Ens agraden els grafitis fets de manera artística, no per embrutar. És important mantenir Porreig net i maco. Cal que Porreig doni exemple. Amb aquest cartell vull denunciar que les bessures del porta a porta es deixin davant de la porta de casa teva, ja que és un avantatge que te la vinguin a buscar. I per agrair-ho, no deixem les bessures de qualsevol manera pel carrer. Esperem que seguiu els nostres consells. Recordeu, és per un bé comú.